La grip és una malaltia vírica que es presenta de forma estacional i sobretot en els mesos d'hivern, a partir de desembre. La recomanació seria sobretot que la persona es moqués o estornudés amb mocadors de paper, tapant-se bé la boca i el nas, i que aquests mocadors es llancés al cubell de les escombraries o a la paperera. També és molt important que renti sovint les mans amb aigua i sabó i, si pot, amb solucions alcohòliques per no encomanar la malaltia per contacte. I la recomanació també fonamental seria que ventilés els ambients si són tancats. De cara a la persona mateixa, és molt important que begui força aigua, sucs, brous, infusions per mantenir-se ben hidratada, també que prengui caramels si té irritació de gola. Quan la persona està en un procés gripal, també és molt important que reposi i descansi. Si cal, haurà de tramitar la baixa laboral en el seu equip de salut. És fonamental per poder controlar millor la sintomatologia i escurçar el procés que prengui analgèsics o antitèrmics com el paracetamol, i d'aquesta manera podrà tenir un millor benestar. Si la simptomatologia no remet passats 3 o 4 dies, o la persona es troba pitjor i ha ofec, o és una persona que té una malaltia crònica i preveu que es pot complicar, doncs sí que haurà de consultar el seu metge de capçalera o la seva metgessa. Però si no, no cal, perquè la grip és un procés que es resol tot sol. Sí que és importantíssim que la població que cregui que està en risc i totes aquelles persones a les quals se'ls indica, sigui dones embarassades, professionals de la salut i cuidadors especialment, i persones amb malaltia crònica, que es vacunin. Aquesta és la mesura principal per a prevenir la malaltia.